Hola, molt bona tarda a tothom. Benvinguts de nou a Desconfinem la Història, aquest projecte que hem engegat arrel de tota la situació que estem visquent amb l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell. En el cas d'avui us parlaré d'un dels elements que gairebé s'ha fet molt comú dintre de les nostres vides i que poder fa segles enrere no era tan comú i que va produir també un gran efecte comercial i de venda d'aquest producte. El producte que us parlo és el gel. Aquí el teniu, que s'està desfent una miqueta. El gel avui en dia és un dels grans conservants, un dels grans elements que utilitzem en la nostra conservació i també serveix, podríem dir, a nivell lúdic per refrescar les begudes i per fer qualsevol altre dels elements que tenim. La situació que es dona per adelantar-nos una miqueta perquè existeixen els pous de gel i quin sentit té aquesta gran venda i aquest servei de consum que hi ha del gel al nostre territori, parlaré d'una situació que es dona a la Terra, que és la petita edat de gel. Entre el segle XVI i meitat del segle XIX, perquè es parla de que al 1850 més o menys és quan s'acaba justament aquesta situació de la Terra, es dona una seqüència que és la petita edat de gel. Aquesta petita edat de gel fa que baixen les temperatures a tot el món, que es donen situacions d'hiverns realment llargs amb molta durada de neu durant mesos a cadascuna de les contrades i també es donen primaveres i estius realment no molt calorosos i molt plujosos. Per tant, una situació de la Terra que és molt canviant i que produeix també aquesta situació de que es pugui fabricar gel d'una manera molt més ràpida. Si ens trobéssim amb estius com l'actual seria molt més complicat. En el cas dels pous de gel, el per què utilitzen el gel en aquell moment no és ben bé una idea de conservació, perquè la conservació la més clara és la sal, és el gran conservant en aquell moment del que parlem, i el gel s'utilitza més que res com un ús, podríem dir, medicinal, entre ells baixar les febres, tallar hemorràgies o fer d'altres usos medicinals, i també hi hauria una part una mica també com nosaltres, una part més de refrescar alguns aliments o refrescar begudes la gent que era més potent dintre d'aquest sector. Com us deia, el gel en aquell moment es fa amb un consum més o menys clar i per donar aquesta vestibilitat del producte doncs ens trobem amb diferents pous de gel. Dels pous de gel que en trobem arreu, però dels que trobem a l'Alt Urgell podríem parlar del d'Oliana, del d'Arfa, del de Peramola, del de Mora de Cortiuda, i a Ovens, i també a la Seu d'Urgell hi havia un pou de gel. Els pous de gel es van seleccionant els llocs i el pou de gel per norma general es construeix en una zona obaga, en una zona que no li doni gaire el sol, normalment també al costat d'un afluent, una zona de riu, de séquia o de torrent que pugui haver-hi a la vora. Al costat d'aquest torrent faran com unes piscines en les quals entrarà l'aigua i amb aquest fred que farà durant la nit doncs gelarà i així al dia següent podran anar tallant tota una sèrie de blocs que col·locaran dintre d'aquest pou de gel. El pou de gel, com us dic, és un element que actualment en queden dos visibles totalment a l'Alt Urgell, que és el d'Oliana i el d'Arfa. Tots dos són visitables, per tant, torno a insistir que quan puguem sortir doncs visiteu aquests petits elements o grans elements arquitectònics que tenim a les nostres contrades i el que més o menys us explicaré ara és com es fa el pou de gel, com es construeix i quin sentit té de tot plegat. He fet un dibuix realment molt simple, però crec que més o menys ens ajudarà a entendre la idea. El que teniu aquí és la base del pou de gel. Veieu? Una miqueta? A veure, separaré una miqueta el gel i així ho veureu millor. Mireu, és molt simple, com us dic. El que fan és rebaixar tota una zona que teniu de terra, que pugui haver-hi, com us dic, al costat d'una zona de riu, una zona obaga, la buidaran i després, mica en mica, aniran fent tota aquesta construcció, que és com una volta, d'acord? De molta alçada, de 5-8 metres d'alçada, i a sota col·locaran pedres molt grosses, perquè el que fa és que quan després col·locarem els blocs de gel, que són aquests que he dibuixat aquí, com les pedres grosses no acaben d'aglutinar-se bé, faran el possible, quan es produeix el de gel, faran la possible evacuació de l'aigua, perquè no els interessa que l'aigua es quedi estancada també dintre. Per tant, aquí tindríeu el desaigüe que portarà de nou al riu o a qualsevol altre punt. A sobre d'aquestes pedres tan grans, acabo de fer la construcció, amb pedra seca aniran fent tota la construcció d'aquesta volta, obriran un forat de porta que estaria aquest d'aquí i un forat a la part alta. I aquí teniu l'escala més o menys que arribaria fins al fons d'aquest pou de gel. El que teniu aquí són els blocs. Els blocs els col·loquen
a sobre de les pedres o a sobre de troncs. I una altra de les coses importants, sempre col·loquen entremig dels blocs de gel, fullaraca, palla o qualsevol cosa per evitar que aquest gel s'empegui, perquè com podeu veure, el gel s'empega. Quan està junt, una peça amb l'altra, queden empegats. Per tant, per evitar aquesta situació, el que fan és col·locar-s'hi aquesta fullaraca i així no s'empega tant. Com us dic, al mig més o menys a mitja alçada d'aquesta volta, el que trobareu és la porta d'accés. La porta d'accés, a més, no us l'he dibuixat lineal, sinó que l'he fet com amb angles. El que fa és donar com un angle de 4 per evitar que entri molt més ràpidament la temperatura dintre d'aquest pou i així preservar clarament el que hi ha dintre del pou. I per últim aquest d'aquí. Aquest d'aquí s'utilitza una vegada hem emplenat, per exemple, si arribessin els blocs de gel fins aquí, doncs aquest accés ja estaria totalment inutilitzat. Doncs mica en mica van incloent els altres i també el poden treure des de dalt. Com us dic, és un sistema molt com de nevera, com de glacera a l'interior i després al voltant anirem emplenant de tota aquesta runa que igualment han tret al moment de construir el pou de gel. Com us deia, hi ha dos visitables, el d'Arfa i el d'Oliana. Tots dos veureu perfectament aquesta dimensió de com es feia i en el cas del pou de gel d'Arfa, Arfa sembla que avui en dia, per les nostres maneres de viure, doncs és un lloc que bé, és un petit poble del Pirineu que tampoc té una gran vida social o comuna actualment, però hem de pensar que al segle XVII Arfa era un gran punt neuràlgic, amb un punt de comerç molt important, amb un accés a la Seu d'Urgell directe, per tant era un lloc de consum i de comerç molt important. Per això es construeix la llei, perquè a més Arfa és del capítol d'Urgell. El capítol són els canonges, són els propietaris són els que tenen com a propietat el territori d'Arfa i decideixen fer el pou de gel perquè és el lloc on volen establir-lo com a punt prioritari. Aquest pou de gel, a més, durant la història té un conflicte molt important amb el pou de gel que es fa a la Seu d'Urgell. El que es fa a la Seu d'Urgell és justament un pou comunitari, podríem dir, públic, i hi ha una lluita molt important de preus al llarg del temps i això provoca també que finalment es decideixi tancar gairebé el de la Seu d'Urgell i mantindre el d'Arfa perquè els canonges guanyen una miqueta aquesta batalla del gel. Com us deia, situacions, el per què o el com. El pou de gel és un element arquitectònic cultural nostre i que dona un abastiment de consum i de comerç d'un producte que és el gel i que dona pas al que nosaltres tindríem avui en dia com a conservació dintre de casa nostra. Com us dic, el gel, el torno a posar aquí, el gel és un element importantíssim avui en dia i el que us volia comentar és això, que senzillament són elements que estan a tocar de casa nostra, que els podem visitar, que els podem gaudir, que a més estan museïtzats perquè tant el d'Arfa com el d'Oliana tenen uns plafons i tota una idea documental molt maca en la qual s'explica com treballaven, com no treballaven els que estaven al càrrec del pou de gel i també què significava per a aquests territoris. Us agraeixo moltíssim haver-me escoltat. En aquest cas, doncs això, que qualsevol dels punts que vulgueu visitar aquí estem i que us espero veure a la propera xerrada. Gràcies per tot. Fins ara. Adeu.